En aquesta ocasió, el resultat era el de menys. La meta era la solidaritat. Per segon any, la Fundació Noelia ha organitzat una cursa per recaptar fons per a la investigació de la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6. D'ençà de la seva creació, l'entitat ha organitzat conferències i xerrades, però aquesta jornada és una de les més populars. El poble es va implicar des del primer moment amb la causa, que enguany ha recaptat 4.000 euros i segueix lluitant per avançar en la investigació. Poder buscar línies d'investigació per curar aquesta malaltia, que es tracta de... Bueno, hi ha nens, no?, que tenen mutacions genètiques i fa que els seus músculs no tinguin col·làgen. Llavors necessitem un medicament per poder, doncs, bueno, tornar els el col·làgen als nens com l'Adrià, que els hi falta aquest col·làgen. Actualment hi ha dos línies d'investigació d'aquesta malaltia degenerativa i es segueix treballant per crear un registre únic d'afectats. I la veritat és que hem notat molts avenços. Tenim dos projectes d'investigació, un als Estats Units i l'altre a l'Hospital Sant Joan de Déu. I bé, estem molt contents perquè hi ha perspectives molt bones de trobar aquest medicament, que sí, Adrià? Sí. Per poder tornar els el col·làgen. Actualment hi ha 22 casos registrats a l'Hospital Sant Joan de Déu, però la llista també s'ha ampliat a altres centres hospitalaris com el de la Vall d'Hebron i de la Paz de Madrid.